Abans de res vull començar dient que tot el que es digui aquí va succeint. Va passar en un món que no existeix, que hauria estat un gran afer, però mai va ser. Només un d'ells proposa noms i tots són nos. Del tipus ningú sabrà que toquem rock, no sembla un grup català d'indie folk.